Jo presentaré a continuació un conjunt de dades sobre els hàbits lectors i les estratègies d'aprenentatge dels alumnes catalans que es poden obtenir a través de l'estudi PISA 2009. Evidentment, hi ha altres recerques que han treballat aquest tema, que o aquests temes, però bé, jo em baso en PISA, que és amb el que jo he treballat i el que vinc a presentar. Bàsicament, el que presentaré a continuació ho estructuraré en tres punts. En primer lloc, faré una breu introducció per contextualitzar el PISA, molt breu perquè entenc que el coneixeu i que és una cosa que els que ens dediquem a l'educació coneixem i tenim per mà, però bé, per contextualitzar una mica. I en segon lloc, ja passaré a parlar una mica d'alguns factors que incideixen en la comprensió lectora i que tenim que PISA estudia, com són els hàbits lectors i les estratègies d'aprenentatge que utilitzen els estudiants. I per últim, unes breus conclusions sobre l'estudi. Respecte a l'estudi PISA, com sabeu, avalua tres competències a l'alumnat de 15 anys de diferents països. Concretament a Catalunya també tenim mostra pròpia, a part de l'estat espanyol, i per tant podem fer anàlisis concretes sobre el nostre territori. Les competències que s'avaluen són la comprensió lectora, les matemàtiques i les ciències. Evidentment, l'exposició que faré ara es centrarà en la comprensió lectora. A banda del que són les proves de competència, PISA també administra qüestionaris de context per recollir informació sobre els estudiants, sobre les seves famílies, sobre els seus centres escolars, sobre com perceben, per exemple, les relacions amb els seus professors, com s'aproximen a la lectura, etc. I aquesta és la informació que farem servir per creuar-la amb el que són els resultats en lectura. Molt breument, el que us deia. Catalunya en el context internacional. Aquí, evidentment, només hi ha alguns països, però el que podem veure bàsicament és que Catalunya es situa en el que és un terme mig, ni molt, molt bé ni molt, molt malament. De fet, aquest quadre blau que s'il·lumina són els països que tenen la mitjana similar a la de l'OCDE. Per tant, podríem dir que Catalunya, a nivell de comprensió lectora, se situa en termes mitjans al voltant del que és la mitjana de l'OCDE. Hi ha dues variables que sabem que incideixen en el rendiment en lectura, com són el sexe dels alumnes i el nivell socioeconòmic d'aquests. En PISA 2009 s'observen diferències en el rendiment en lectura en funció d'aquestes característiques. Les noies obtenen molt millors resultats que els nois de mitjana i en funció del nivell socioeconòmic, els alumnes de nivell socioeconòmic més alt o de classe social més alta, obtenen també millors resultats en comprensió lectora que l'alumnat de classe social més baixa. En aquest sentit, el sexe és una variable que sembla que té incidència sobre la comprensió lectora, igual que el nivell socioeconòmic. Entrem ja una mica en el que seria alguns factors que incideixen en el rendiment lector, en la comprensió lectora. Com es pot veure en aquest gràfic, llegir per plaer, els alumnes que llegeixen per plaer obtenen millors resultats en PISA i comprensió lectora que els alumnes que no llegeixen per plaer o que ho fan amb menor freqüència. La diferència és gairebé de 90 punts. Per tant, gaudir de la lectura és un factor que fa que es millori el rendiment en aquesta activitat. Ens podem preguntar si els alumnes catalans de 15 anys llegeixen per plaer. Podem veure com hi ha un 40% d'alumnat que a PISA 2009 va contestar que mai llegia per plaer, que no dedicava ni un sol minut a la setmana a llegir per plaer. En canvi, la majoria sí que llegeix per plaer, tot i que el 40% aquest és força alarmant des del meu punt de vista. Però bé, l'altre 60% llegeix entre 30 minuts i 2 hores al dia. Si mirem els col·lectius que he parlat abans, que són el sexe i el nivell socioeconòmic, en funció del sexe i el nivell socioeconòmic, veiem com les noies llegeixen més per plaer que els nois i com l'alumnat de nivell socioeconòmic llegeixen més per plaer. Aquest és el percentatge d'alumnes que no llegeix mai per plaer.
Llavors, els alumnes, les noies, hi ha menys noies que no llegeixin mai per plaer, menys noies que nois, i menys alumnes de nivell socioeconòmic alt que baix. En aquest sentit, podem dir que els nois i els alumnes de nivell socioeconòmic baix llegeixen menys per plaer o acostumen a fer-ho amb menys freqüència que les noies i els alumnes o els estudiants de nivell socioeconòmic alt. Una altra variable que també estudia PISA és la diversitat de materials de lectura. La diversitat de materials de lectura fa referència a que els alumnes llegeixin per iniciativa pròpia diferents tipus de materials, còmics, revistes, internet, llibres, manuals, etc. La pregunta és amb quina freqüència llegeixes els següents tipus de materials. Els alumnes que tenen poca diversitat de materials o que llegeixen poca diversitat de materials obtenen també pitjors resultats en lectura que l'alumnat que llegeix amb major diversitat de materials. En aquest sentit, també podem mirar-ho, o sigui, aquesta variable també la podem mirar pel que fa al sexe i al nivell socioeconòmic. En relació al sexe, veiem com les diferències entre nois i noies no són significatives, és a dir, no hi ha cap dels dos col·lectius llegeix més diversitat de materials, però en canvi sí que veiem com els alumnes de nivell socioeconòmic alt llegeixen... Hi ha un error en aquest gràfic, perdoneu, però o sigui, el 33% hauria de ser alt, d'acord? Els alumnes de nivell socioeconòmic alt llegeixen més materials diversos, d'acord, que els alumnes de nivell socioeconòmic baix. Vale. Passem ara, o sigui, una mica el que són els hàbits lectors, he parlat de plaer per la lectura i de diversitat de materials, i ara parlaré d'estratègies d'aprenentatge i comprensió lectora. PISA aproxima les estratègies d'aprenentatge de dues maneres. Unes que fan referència a la freqüència d'ús, és a dir, amb quina freqüència els estudiants utilitzen per quan llegeixen o quan estudien estratègies de memorització, que fa referència a l'emmagatzematge d'informació sense tenir intenció de fer-ne un tractament posterior, simplement memoritzar. Amb quina freqüència els estudiants, quan estudien, intenten relacionar els continguts que estan estudiant amb coses que ja coneixen, o quan estan fora de l'escola, amb quina freqüència intenten relacionar els continguts de l'escola amb el món, amb el que hi ha fora. I després també amb quina freqüència els estudiants adopten estratègies d'autocontrol o d'autoregulació a l'hora d'aproximar-se a les tasques de lectura. És a dir, si es plantegen per què estan llegint, què volen aconseguir, etc. D'altra banda, hi ha unes altres estratègies, un altre tipus d'aproximació que fa PISA, que és en relació a la utilitat percebuda que fan els estudiants sobre dos tipus d'estratègies. La pregunta concreta que els hi fan és si haguessin de comprendre i recordar el contingut d'un text, quines estratègies creuen que haurien de fer servir. Per exemple... Segon, que és que no m'ho sé de memòria, això. En aquest cas, en la comprendre i recordar, s'avaluen quina mesura els estudiants són conscients que utilitzar estratègies com comentar el contingut d'un text amb altres persones després de llegir-lo o subratllar les parts més importants d'un text són més eficaces o més efectives que concentrar-se en les parts més fàcils d'entendre del text o llegir el text ràpidament dues vegades, etc. D'altra banda, l'estratègia de resumir mesura també l'utilitat que otorguen els estudiants a un seguit d'estratègies si haguessin de resumir el text complet. En aquest sentit, hem de valorar quines estratègies són més útils que d'altres, com per exemple llegir el text, subratllar les frases més importants i posteriorment escriure-ho en paraules pròpies el resum, és més efectiu o... Si l'estudiant considera que és més efectiu que escriure el resum i comprovar que cada paràgraf ja està recollit, perquè s'hi ha d'incloure tots els paràgrafs. Això és una mica les estratègies, com aproxima PISA les estratègies d'aprenentatge. El que observem és que les estratègies d'aprenentatge, excepte la memorització, que no s'observen diferències en funció de si memoritzen més o menys, per tant no podríem dir que fos més efectiva que d'altres,
Els estudiants que utilitzen estratègies d'elaboració i estratègies de control amb més freqüència obtenen millors puntuacions. D'altra banda, els estudiants que saben quines estratègies són més efectives a l'hora de comprendre i recordar un text i de resumir la informació també obtenen millors resultats que els altres. Conclusions. És que no tinc temps, eh? Perdoneu. Val. Com deia, el plaer per la lectura incideix en el rendiment en la comprensió lectora, que a Catalunya hi ha un nombre important d'alumnes que no llegeixen mai per plaer i que s'observen desigualtats en el plaer per la lectura segons el sexe de l'alumne i el nivell socioeconòmic de l'alumne. Per tant, seria recomanable establir mesures per potenciar el plaer per la lectura, sobretot entre nois de gènere masculí i l'alumnat de nivell socioeconòmic baix. D'altra banda, llegir materials diversos, la diversitat de materials de lectura, incideix en el rendiment en comprensió lectora. S'observen també desigualtats en la lectura de materials diversos, sobretot entre els alumnes de diferents nivells socioeconòmics. Per tant, la recomanació seria una mica oferir materials diversos a aquells alumnes que hi tenen menys accés. Per últim, respecte a les estratègies d'aprenentatge, dir que aquestes tenen incidència en la comprensió lectora, que la memorització no és una estratègia eficaç, que les estratègies d'elaboració i control són determinants en la comprensió lectora i que igualment conèixer estratègies eficaces està vinculat a millor comprensió lectora. Per tant, la recomanació seria donar orientacions als alumnes per tant que utilitzin estratègies eficaces a l'hora de llegir.